La Generalitat de Catalunya sempre ha acatat les sentències del Tribunal Constitucional. Ara bé, no dubtin, si d'aquest pronunciament del Constitucional en sortís disminuït a l'autogovern de Catalunya, les institucions i les forces polítiques catalanes sabran treure'ns les conclusions pertinents per orientar la seva acció política institucional. Aquest govern, i jo com a president el primer, defensarà l'autogovern de Catalunya amb la màxima fermesa, sense renúncies, i és amb la màxima ambició que afrontem la tasca de desplegament de l'Estatut, perquè volem un desplegament exigent, rigorós, amb voluntat de diàleg i amb capacitat d'arribar a acords. El desplegament estatutari té uns passos i uns ritmes, i els acomplirem. Tinguin la certesa que el govern de Catalunya no serà en cap moment negligent respecte a les seves obligacions, ni consentirà cap dilació injustificada per part del govern de l'Estat en aquest procés. Del 99 al 2003, el darrer govern va viure molt pendent del procés intern de successió de Jordi Pujol. La legislatura del 2003 al 2006, en canvi, ha estat molt marcada per la gestació i aprovació del nou Estatut. Ara acabem d'entrar en una legislatura que es proposa un retorn a la plena normalitat en la governació de Catalunya.